Bona nit. Al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem de l'exposició que des d'ara fins al 15 de gener podrem trobar a la Capella Sant Corneli. Es tracta d'una recopilació de documents i objectes de la Guerra Civil a Cardedeu. També parlarem d'una de les diades més concorregudes al municipi. Es tracta de l'aplec de Sant Hilari que ha mobilitzat a desenes de persones fins a l'ermita. Aquest cap de setmana ha finalitzat el tastet musical previ al Tastautors 2019. Parlarem de l'actuació de Mali Vanilli, els artistes encarregats de posar el punt final a l'Off Tastautors. Tot això i molt més al primer Cardedeu Informatiu de 2019. Vuitanta anys després de la fi de la Guerra Civil, Cardedeu recupera desenes de documents de l'època que va acabar amb la vida de 72 persones al municipi. Tota aquesta informació ha quedat recollida en una exposició de l'ANC a la Capella Sant Corneli. La inauguració ha estat el tret de sortida d'un programa d'actes que comptarà amb cicles de conferències, visites guiades i la projecció del documental Memòria Oral de Televisió de Cardedeu. Fotografies, cartes i una bomba. Aquesta pesa 250 quilos i la van llançar les tropes alemanyes durant la Guerra Civil. Va caure molt a prop de Cardedeu, concretament a Vilalba, on es va descobrir l'any 2004 quan van començar a construir el camp de golf. Desenes d'objectes i documents, alguns cedits per veïns del municipi, completen l'exposició en record de les 72 persones que van perdre la vida durant la Guerra Civil a Cardedeu. Una xifra que encara podria créixer. Anant bé des de cartes que s'enviaven al front, cartes del front que parlaven de que havia mort una persona i tal, i a partir d'allà anar lligant. I ens en queden quatre que no hem pogut trobar cap més dada, que els hi hem deixat per si aprofitant l'exposició alguna persona doncs ens pot reconèixer que era un parent o una mica, ens pot donar una mica més d'informació. Internet és la primera font d'informació en la recerca de documentació de Salvador Coll. D'aquesta manera ha arribat fins a l'Arxiu Nacional de Catalunya i l'Arxiu de les Brigades Internacionals a Moscou. Així podem saber que van bombardejar tres vegades el municipi durant la Guerra Civil. Centenars de nens i nenes de Cardedeu van viure la seva infància envoltats d'armes, sang i violència. 80 anys després són testimonis de com la guerra va arribar i va esclatar al municipi. Van portar cap a la Garriga, que hi havia el balneari Blancafort, que estava habilitat per hospital militar, i resulta que aquella nit el van evacuar cap a França, tot plegat. I jo, barrejat, que tenia 9 anys, barrejat, doncs diríem, amb els soldats, i cap a França. Anaven a jugar sempre en el camp d'aviació i en els refugis, allà havíem trobat de tot, molt armament. Els meus cosins i jo havíem portat una metralladora, havíem portat bombes, bales de fusell, unes pistoles. Sé que fugíem i veig aquell camí i la mà que la mare m'atensava. Jo era molt petit, pobre de mi, però amb sense voler ensopegava. Ara l'ANC demana a l'Ajuntament de Cardedeu que el nom de les 72 víctimes de la Guerra Civil quedi gravat al municipi en el seu record. Mentrestant, els podrem trobar a l'exposició de la Capella Sant Corneli fins al 17 de gener. Aquest diumenge s'ha celebrat el ja tradicional aplec de Sant Hilari, 603 anys de l'existència de l'ermita que es festegen amb una de les diades més concorregudes del municipi. La benedicció de panets per part del mossèn de Cardedeu ha estat, com cada any, un dels actes protagonistes del dia. Fer cua a l'era de l'ermita de Sant Hilari per recollir panets beneïts pel mossèn de Cardedeu, una de les tradicions més arrelades al municipi i una de les més concorregudes. Fa més de 100 anys que cardedeuencs i cardedeuenques pugen a Sant Hilari el segon diumenge del mes de gener. La gent s'aplega al voltant de l'ermita, es fa la missa en honor al patró amb la cantada dels goigs i es reparteixen els panets. Hi ha gent que fa més de 20 anys que fan aplec i per altres és la seva primera vegada.
Deu ser la que fa 40 o així, sí, molts anys. Mira, perquè és una tradició maca, jo venia de Barcelona i aquí a Cardedeu m'ha agradat perquè és una tradició molt maca. Aquí es va casar la meva filla, va fer la celebració del convit, diguéssim, i bueno, m'agrada perquè és una tradició molt maca. Jo fa 46 o 47 anys, no, 45 anys, un 6 deu fer, que estic a Cardedeu. I ja des de sempre hem vingut aquí a la festa de Sant Hilari, que és una festa molt maca, popular, molt bonica, i bueno, i ens agrada molt de venir. Ja la meva mare, que de soltera vivia aquí a Cardedeu, doncs ella ja li agradava i venia sempre aquí a Sant Hilari, de joveneta, a mi m'ho explicava, i jo ho continuo. Ui, potser fa uns 40 anys, i venim perquè, bueno, ens agrada caminar, ens agrada la festa, i és típic venir aquesta diada aquí. És nou tot per nosaltres. Fa 6 mesos que estem a Cardedeu. Havíem sentit parlar de la plec. Diumenge passat vam passejar per aquí a Sant Hilari i ens van trobar uns que ens van dir la setmana que ve hi ha la plec i van dir, doncs mira, pugem. Hem pujat a peu a veure què és, com es fa, què es fa, i veure l'ermita i la casa. Doncs és la tercera vegada que venim, crec. Vam començar a venir perquè ve el meu germà, que és d'aquí a Cardedeu, i fem aquí tota la festa, que ens ho passem bé, els nens corren molt pels llocs i tal. Fa uns quants anys que venim i m'agrada repetir. El primer any que vam venir, doncs no sabíem d'aquesta festa, vam venir aquí casualment, i quan vam veure aquest festival hem tornat sempre més. A part de que tornaré l'any que ve per Sant Hilari aquí, si ho vol, oi, Joan? Bicicleta i la família, i ja està un bon esmorzar, una festa molt maca, és per copiar-la. Fa anys que l'Ajuntament lluita per fer d'aquesta diada una trobada sostenible, on els vilatans utilitzin vaixella reutilitzable per no fer tanta brossa i pugin a l'ermita en bicicleta o a peu. Un cop s'han repartit els panets, és l'hora de les sardanes, el dinar i la sobretaula amb all-foll. A banda de menjar raïm o dur roba interior vermella a la nit de Cap d'Any, són molts els que es marquen propòsits per complir durant el nou any que entra. Entre els més típics hi ha aprimar-se, deixar de fumar o estalviar. Hem aprofitat la plec de Sant Hilari per veure quins són els propòsits d'aquest 2019 dels cardedeuencs i cardedeuenques. Home, moderar una miqueta el caràcter, que el tinc una mica rondinaire. No ho sé, potser que... No sé, que sí. No ho sé, que tot ens vagi anar tirant, que ens vagin arreglant totes les coses, que se n'han d'arreglar moltes. Algun propòsit? Pues sí, a veure si Catalunya millora. Fer ceràmica. Nova vida a Cardedeu, serà el primer any des de principi a Cardedeu. I propòsit, el típic, no? Aprimar-se. No, no me l'havien dit encara, eh? No, bé, ho pensen, però no, els hi fa vergonya dir-ho. I potser la jubilació. Un propòsit? Pues no, no m'he marcat cap propòsit. Fer bondat. Saps què passa? Que jo a Sant Antoni reciclava. Vaig venir aquí a Cardedeu i ho prenia una mica així a lo boig. I ara, aquest any, torno a reciclar. Pues més o menys com la meva companya, que és el que millor anem aquest any, que si reciclem pues és un bé per tots, eh? Pues suposo que és que res això. Jo ja reciclo fa molt temps, o sigui, ja de reciclar lo tinc ja per mà. O sigui que, bueno, pues, es continua almenys com fins ara, que els demés anys. Viure tranquil·la i ja està. La independència de Catalunya. Jo, a mi m'agrada molt això, sí. Jo tinc, jo necessito és el nom del grup de Facebook de Cardedeu, que ja compta amb més d'un milió d'usuaris que donen objectes que ja no fan servir a aquelles persones que els necessiten. Un projecte nascut l'any 2014 gestionat pels propis usuaris a través d'un administrador particular i que fomenta el fet d'allargar la vida dels objectes com a forma d'economia social. En aquesta línia també funcionen cada cop més projectes com el Mercanvi, el mercat d'intercanvi que se celebrarà aquest diumenge a Cardedeu.
Mercats d'intercanvi, bancs del temps o sessió altruista de material. Cada vegada és més habitual aconseguir allò que un necessita sense que existeixi una transacció econòmica a canvi. Es tracta de tornar als orígens del mercat amb l'objectiu de sanejar l'economia i fer-la molt més social i solidària. Amb aquesta filosofia va néixer fa 4 anys el grup de Facebook Jo tinc, jo necessito, un grup tancat que compta amb més d'un miler de membres i que gestiona una mitja de 5 donacions diàries. La Carme Ruiz, administradora del grup, ens explica la filosofia amb la que es va crear aquesta pàgina. Aquest grup és un grup, jo crec que solidari, no és un grup d'intercanvi, no és un grup de compra-venda, és un grup de jo tinc una cosa que ja no faig servir, un objecte que no faig servir, i algú que el necessita i li dono sense cap tipus d'intercanvi de res, ni econòmic, ni d'objectes, ni res. Després d'una consulta a tots els membres del grup, la pàgina ha quedat limitada a usuaris de Cardedeu i voltants per tal de poder fer més fàcils les entregues de material. L'objectiu és que les donacions siguin àgils per tal de que el material no quedi estancat i tingui el màxim de vida possible. Totes les persones que hi participem som molt conscients que és una manera de canviar una mica el món, encara que sigui a petita escala, no? Perquè tots els que hi participem d'alguna manera ens estalviem uns diners i fem que els altres també se n'estalvin. En aquesta mateixa línia se celebrarà el proper dia 20 a Cardedeu el Mercanvi, un mercat on no existeixen els diners, només la possibilitat d'intercanviar material entre els usuaris que vulguin portar els seus objectes. Pàgines com Jo tinc, jo necessito o mercats com el Mercanvi ens apropen cada cop més a una economia molt més social i solidària. L'empresa Xocola, que va néixer a través de l'associació I som de Cardedeu per donar feina a gent amb capacitats diferents, ara també forma part de Créixer, una entitat formada per empreses socials amb l'objectiu d'oferir llocs de treball i també per assessorar-se entre elles. Xocola és una empresa social de Cardedeu que col·labora amb diferents associacions de la comarca que vetllen per la gent amb capacitats diferents. Aquest any Xocola s'ha afegit a l'associació Créixer, una entitat sense ànim de lucre formada per empreses socials amb la finalitat de generar llocs de feina per a persones amb capacitats diferents. Com a novetat, hem entrat en un grup d'empreses que tots treballem amb persones amb diferents capacitats. Són empreses de tot Catalunya i hi ha diferents sectors, des dels vins, els formatges, els embotits. Hi ha la Fundació Lercis, per exemple, fa les caixes de fusta per aquests lots. La característica comuna de totes aquestes empreses, a part de treballar amb persones amb diferents capacitats, és la qualitat dels productes. Tots són productes de proximitat i el producte final és d'una gran qualitat. El preu també és una mica elevat, però la qualitat és molt bona, tant els vins de l'Olivera, de la Fundació Empans, hi ha Sant Tomàs, hi ha la Fundació MAP de Ripoll, diferents centres que els seus centres especials de treball fan productes i això, la idea és fer uns productes de la màxima qualitat. A part de vendre's els productes entre ells, també s'assessoren mútuament per tal d'aconseguir que el màxim de persones possibles siguin independents gràcies a un lloc de feina. La loteria de Nadal del desembre de 2018 va deixar 400.000 euros a Cardedeu en un dècim del primer premi del sorteig. Així va rebre la propietària la notícia. A través dels clients i dels mitjans de comunicació. Així és com la propietària del punt de venda de loteria a la plaça Joan Alsina número 11 de Cardedeu ha rebut la notícia del dia. Sí, ja lo he hablado, es que sí, ¿eh? ¿Vale? Un dècim del primer premi del sorteig de Nadal s'ha venut al municipi. La butlleta premiada és el número 3.347 i l'afortunat o afortunada encara no ha recollit el premi. No, i depèn si és molt del poble, igual ni passa per aquí, eh? Ho pots anar a cobrar a qualsevol puesto. O sigui que pots anar directament a la caixa, si no vols que ningú s'enteri, són moltes coses. Cardedeu és una de les 15 poblacions de Catalunya on ha caigut el primer premi de la loteria de Nadal. Això representa al voltant de 20 milions d'euros repartits pel territori. Aquest dissabte ha acabat l'Off Tastautors, el primer tastet musical abans que comenci el Tastautors 2019. El grup Mali Vanilli ha estat l'encarregat de tancar aquest cicle i ho ha fet al Tarambana amb el seu únic espectacle. No n'hi ha, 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 no n
Ells són Mali Vanili. Amb lo nostre no funciona. El seu primer i, de moment, últim espectacle que han vingut a interpretar a la nostra vila. Un espectacle que fa variar a mesura que canvia l'actualitat del país. Mirem de trobar la ironia, el sarcasme, l'humor, amb coses d'actualitat que, perquè sigui, ens xoquen. Sí, alguns temes són... Vull dir, estan més vinculats a una realitat, d'altres tenen una vessant d'humor més universal. Vull dir, aquests últimament ens interessen més perquè llavors ens obliguen a estar menys al dia, perquè aquests temes, diríem, com parlen, diríem, de l'amor, de la mort, de no sé què... És una cosa que té més durada, no? Això no passa de moda, no? Perquè ens passa, o sigui, el fet de vegades nosaltres que hem tocat alguna cosa més política, hòstia, al cap de dos dies ara tot és passat. Caduca, tot és que però... tot caduca al moment, però és que hi ha coses que dius, hòstia, ahir eren, revés actualitat, clar, i van fer una gràcia perquè, conyo, aquell comentari l'havien sentit a la ràdio pel matí, però una setmana més tard ja no funciona. El grup que ja va visitar Cardedeu per l'espectacle Actuem per la Llibertat, com a presentadors, es caracteritza pel seu humor intel·ligent, com diuen ells, i les seves lletres. L'humor, de vegades, jo a mi el que em passa és que És un constant, diríem, anar a petar els mateixos tòpics de sempre. No veus els monòlegs? Hòstia, tio, dius, hòstia, altre cop faràs el xiste del negro que no se ve, que quan ríe ja lo ves perquè... O sigui, aquestes coses... Llavors intentem crear humor des d'un lloc inesperat. I jo crec que és l'atractiu més interessant de l'espectacle, de ser original, això de que és un humor intel·ligent, bueno, no sé si tant, perquè els dos són més rucs que un sabatot, no? Però és un humor original. I les lletres també intenten abordar-ho des d'un lloc original, i la gent això jo crec que és el que ho agraeix i surt bastant satisfeta. Sí. Des del Tarambana i per a tots vosaltres, el duet us ha volgut enviar un missatge. Que si no heu vingut, ja no heu vingut, sentiu parlar, això no ho veureu ara. És un mal moment. Ara ja és un mal moment. Ara ja aneu tard. Ara, si teniu allò a la brillant, hòstia, haguéssim pogut anar a veure... Ah, merda. S'ha d'estar més al quite, no? Sí. Més viu, més distret. De dir, hòstia, surt ja. I anem, noi, anem. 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 Clar. Surt de casa. Jo iria, vaja. Ante lo que sea, apaga la tele i surt de casa. Vale. Ara ja va estar, va. Però pel proper dia que no et passi. Escolta, nen, ja... surt de casa. Xapa la tele i a cagar la via. És que em pixa, això, tio. És veritat. Estic donant un consell ja, de merda saludable per la gent. Mateix, col·lega. Home, perquè se'ls ha de dir, s'ha d'anar recordant, això. Ja, què ha passat? L'obra Només una vegada de la companyia Vitó comença la gira del 2019 a Cardedeu, una primera parada de l'espectacle al Teatre Auditori que ha fet reflexionar sobre la violència a la vida quotidiana. Un únic espai, la sala de teràpies, i un conflicte. El Pau i l'Eva són parella des de fa 7 anys i es veuen obligats a visitar una psicòloga de serveis socials després que ell hagi pagat a ella. Només una vegada és el títol de l'obra dirigida per Marta Butxaca, que fa reflexionar sobre la violència a la nostra vida quotidiana a través dels personatges que interpreten Anna Larcón, Bernat Quintana i Maria Pau Pigem. Està basada en les terapeutes del SARA, que això és el Servei d'Atenció i Recuperació de la Dona, que són les dones que van a buscar ajuda en temes de violència masclista. La Marta Marinyes és la que ens ha assessorat, que és una terapeuta molt experta en el tema. A vegades jo pensava, potser és una obra que la gent, quan escolta del tema que va, li farà mandra. I, en canvi, està construïda de tal manera que té un punt de thriller, inclús, que el públic està tan enganxat que quan vas arribant al tercer acte notes un silenci que fas, mareta meva. La directora Marta Butxaca planteja el drama dels maltractaments de gènere amb una obra en què el drama i la comèdia es confonen, un tipus de violència que experimenten una de cada tres dones al llarg de la seva vida, segons l'Organització Mundial de la Salut. Si ho has de fer per les altres dones, això m'ha dit, jo no sóc com elles, per això és impossible que reaccioni com elles. I si aquestes dones se senten millor sabent que hi ha altres dones com elles, que callen. Sobretot molt interessant és el que hem vist és que molta gent ens està dient, sisplau, aneu a instituts, perquè la joventut ha de reeducar-se en relacions igualitàries. El Teatre Auditori de Cardedeu ha sigut la primera parada de la companyia Vitó amb l'obra Només una vegada en la seva gira del 2019. L'Escola de Música Viu la Música de Cardedeu va celebrar la vigília de Nadal amb un concert molt especial. Els alumnes van ser els protagonistes d'aquest dia que van mostrar el seu progrés i aprenentatge durant el primer trimestre d'aquest curs.
La tarda del 24 de desembre, Viu la Música va oferir un doble concert per poder encabir tot el públic i tots els alumnes dels combos de l'escola. El concert va començar amb el combo dels Rock 5 i la cançó Safe and Sound, i just darrere seu vam anar veient cadascun dels músics i cantants que pujaven a l'escenari. La segona part del concert va començar amb Wake Me Up When September Ends, amb el combo de les 6 cordes i el. I la jornada musical acabava amb un aplaudiment a tots els professors i professores de l'escola que han ajudat i acompanyat els alumnes, que eren els protagonistes de la tarda durant el primer trimestre i també els van acompanyar en tot moment en el concert. Viu la Música penjarà al seu canal de YouTube tot el concert sencer per a recuperar-lo i tornar-lo a veure sempre que vulgueu amb la realització que en va fer Ràdio Televisió Cardedeu. A finals de trimestre, un grup de famílies de l'escola Mil·lenari organitzaven un divertit escape room per a alguns alumnes de l'escola. L'objectiu, aprendre jugant d'una manera divertida i pràcticament sense adonar-se dels coneixements que els alumnes acaben adquirint al llarg de les proves. Gran desplegament i treball per part de les famílies que van comptar amb el recolzament de l'escola. Amb ells hem travessat el mur de la plataforma 9 i mig. Hi ha moltes maneres d'aprendre matemàtiques, però de ben segur que poques, de tan emocionants i divertides com aquesta. La intensitat d'un escape room barrejada amb la màgia del món de Harry Potter i amb l'aprenentatge científic. Aquesta ha estat la proposta promoguda des d'un col·lectiu de famílies de l'escola Mil·lenari. Aprendre matemàtiques divertint-se, una manera més efectiva d'assolir els coneixements. Jo crec que la família és un punt molt important en l'educació dels nens, tant amb la feina que fem doncs, a casa els pares com també amb el que podem col·laborar els pares amb l'escola. I també que l'aprenentatge està fent una evolució. L'escola Mil·lenari ha innovat i segueix innovant a poc en molts aspectes i el fet de fer aquesta gamificació de l'educació doncs ajuda que els conceptes puguin aprendre més ràpid i no tant amb la memorització doncs, de la nostra època que teníem. Aquesta proposta, que va partir inicialment d'una família, va convèncer ràpidament a la comunitat educativa, que s'ha implicat en la creació de proves, decorats i vestuari. Des de l'escola es valora molt positivament qualsevol proposta que surt de les famílies i han posat totes les eines al seu abast. El centre manté la idea de que la implicació de tota la comunitat educativa és el format clau per l'educació del segle XXI. Per primera vegada, la cerveseria Sant Jordi va organitzar la Fira del Disc amb la col·laboració de Pere Homs. Durant tot el cap de setmana del 22 de desembre es van organitzar xerrades de diferent tipus i un mercat de vinils. La cerveseria Sant Jordi de Cardedeu acull la Fira del Disc, un esdeveniment organitzat per la mateixa cerveseria i amb la col·laboració del periodista musical Pere Homs. Amb el Pere ja ens coneixíem de coincidir en diverses fires i tal, i sempre havia hagut la idea de muntar alguna cosa conjunta i tal. I de la primera idea de muntar aquí una paradeta de discos, un diumenge al matí quan obríem, ho vam anar ampliant, de si matí tarda, i si fem una activitat, i si fem una altra, i gràcies als seus contactes i tal, doncs hem acabat. Com que vinc del món de la música, sóc músic, sóc periodista musical, l'editorial també està centrada en el món de la música, doncs des de l'any 94, que editava una revista que es deia Pac de So, doncs tots els contactes que tinc, i així doncs, li vaig proposant al Joel de portar gent com el Miguel de Decibelios, el Teo que havia tocat amb el Loquillo, Tamabe Las Reyes que havia tocat a Dinamita per los Pollos, bueno, tota una sèrie de gent que, bueno, que els he fet il·lusió al projecte i han volgut venir. La fira compta amb actes durant tots els dies, relacionats amb el món de la música, així com un mercat que es troba dins d'aquest edifici modernista de Cardedeu, on es poden trobar llibres, discs i vinils d'artistes nacionals i internacionals. Els organitzadors en fan una bona valoració. Bé, ara per ara només portem un matí, això serà dos dies, i pel matí que portem prou contents. No? Sí, no, la veritat és que de moment estan anant molt bé i fins i tot els convidats estan molt contents. Els convidats em refereixo doncs, al Miguel, tota la gent aquesta que està col·laborant amb nosaltres. Patíem una mica, si hi hauria molta gent o poca gent, al final, bueno, correcte. Clar, les primeres edicions sempre fan una mica de por perquè no saps com respondrà la gent. Aquesta, com expliquen, és la primera edició, però si el resultat és positiu, s'intentarà fer-ne una l'any vinent. Entre aquestes activitats de la Fira del Disc també van poder conèixer Teo Serrano, un dels components de Loquillo i Los Intocables, que va presentar el seu primer llibre.
Teo Serrano, el baixista popular del grup de rock Loquillo i Los Intocables, ha visitat Cardedeu per presentar el seu llibre El rock and roll de los prodigios, en el marc de la fira del disc. El llibre Amb un toc d'humor parla sobre la mort del dictador Franco i l'arribada del rock and roll al país. Tiene dos historias en paralelo. En una explico lo que fue el estallido de libertad que se produjo cuando murió el dictador y a la vez la llegada del rock and roll, que para nosotros está asociado íntimamente. El rock and roll es libertad. Y desde entonces hasta ahora pues es lo que hemos estado disfrutando y defendiendo, de alguna manera. También es una crónica de los disparates que hubo en aquel tiempo en el que todo era permitido porque no habían reglas claras. Y bueno, cada uno cogió su camino, el nuestro fue el del rock and roll. Es un libro lleno de humor, además. El músic era la primera vegada que visitava la cerveseria Sant Jordi i explica que ha estat un plaer fer-ho. Serrano també ens ha explicat els projectes que té en marxa. Sí, ayer precisamente terminé de grabar una canción para un disco temático sobre Madrid, que me la pidieron, saldrá en primavera. Estoy preparando el siguiente LP de Teorema y, bueno, seguir promocionando este libro, por supuesto. Aparte, estoy terminando la segunda parte. Eso es en paralelo. A part de la presentació del seu llibre, Teo Serrano també ha participat a la xerrada Cervesa en la cultura popular, acompanyat per Miguel Alférez, del grup Decibelios, i el dibuixant Carlos Azagra. Fa una setmana que ens deixava el cardedeuenc de 12 anys, Àlex Parera. Les xarxes i el món del futbol s'han bolcat en aquesta mort que donava la volta al món amb missatges des de Perú o Argentina. La Federació Catalana de Futbol va demanar per aquest cap de setmana un minut de silenci a tots els camps del Vallès Oriental i finalment s'hi han sumat els de tot Catalunya. Aquest cap de setmana es guardava un minut de silenci a tots els camps de futbol de Catalunya en memòria del jugador de l'Esport Club Granollers, Àlex Parera. El jugador de tan sols 12 anys ens deixava el passat dissabte 5 de gener. Parera era cardedeuenc i va començar el Futbol Club Cardedeu i l'any passat debutava amb l'Esport Club Granollers com a capità de l'Infantil B. La Federació Catalana de Futbol demanava per aquest cap de setmana un minut de silenci abans de l'inici dels partits al Vallès Oriental, però les xarxes socials han demanat un minut de silenci a tots els camps de futbol de Catalunya, a totes les categories, en homenatge al jugador de l'Infantil B del Granollers. A banda, Twitter, Instagram i Facebook han anat carregats de missatges pel petit jugador. El primer equip del Granollers lluïa una samarreta amb la cita "Sempre amb tu, capità". L'Infantil A del Mercantil dedicava la victòria a Parera i penjava una fotografia amb la samarreta que els entrenadors van regalar-li. I l'Infantil C del Club de Futbol Mollet lluïa una samarreta amb el missatge "Bon viatge, Àlex". Des de l'1 de gener que les xarxes han anat carregades de missatges cap al capità de l'Infantil amb el hashtag #AnimsÀlex i en conèixer la notícia de la seva mort, diaris, jugadors de futbol i persones d'arreu del món tuitejaven pel petit de 12 anys, entre ells el Futbol Club Barcelona, que ha ofert els serveis de Masia 360 pels jugadors de l'Infantil B del Granollers que necessitin assistència psicològica en aquests moments. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació, us deixem amb el reportatge de l'Escape Room de Harry Potter a l'Escola El Mil·lenari. Nosaltres tornem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Bona nit.